El Disseny Hub Barcelona estrena aquest diumenge les visites guiades per les entranyes del seu edifici, que us permetran copsar la veritable extensió d'un equipament que només deixa en superfície el 30% de l'espai que realment ocupa, ja que un 70% de les seves instal·lacions estan soterrades. Bueno, és una demanda que hem detectat que teníem, perquè ens truca molta gent perquè està interessada en conèixer l'edifici i bueno, creiem que és important per tothom poder entrar, conèixer una mica l'edifici, començar-se-la a fer seu i que bueno, tota la ciutadania pugui compartir amb nosaltres doncs, l'edifici. I és una bona oportunitat perquè veure els espais buits també té la seva gràcia. Les visites costen 3 euros i duren una hora i mitja. Doncs tinc moltes ganes de veure el centre perquè ja fa anys que hi havia obres i conec l'antic, que estava allà al carrer Montcada, i no sé, la veritat és que tinc una incògnita perquè no, veig que l'espai és molt gran i no sé ben bé quines parts de l'art i del disseny abarcarà. He vingut a la visita a aprendre una mica més de l'edifici aquest, que ja des de que es va construir sempre ha tingut certa controvèrsia i el vull conèixer millor, el vull conèixer més a fondo i aviam què m'expliquen per saber, per tenir una opinió més amb criteri. La ruta mostra els espais que ocuparan les col·leccions dels museus d'arts decoratives, de ceràmica, del disseny, tèxtil i de la indumentària i d'arts gràfiques. A més, també podreu veure espais centrals com ara els que ocupen les exposicions del The Hub, el seu auditori i els espais exteriors, on destaca el llac que proveeix d'aigua per al rec als jardins de l'edifici. Ha sigut molt instructiva perquè passar pel carrer i veure l'edifici i no estar dintre, i no estar dintre de les entranyes de l'edifici, conèixer tota l'explicació que ens ha donat el guia, diguem, veritablement ha sigut molt emocionant. El tractament de la façana no m'acaba d'agradar. En canvi, el parquet està força bé, el rest està força bé, les sales tenen amplitud, tenen il·luminació. Les visites es fan en grups reduïts d'unes 15 persones tots els diumenges al matí amb reserva prèvia.